Sobre els camins perduts es tenen encarcarats les llargues mans llitades. Qui és mort s'asseu per llevar-se, i ara mateix ha dit encara un mot. De sobte se n'ha anat, la seva vida on és? I té els ulls trencats així com vidre. Ombres són molts, ocultes, tèrboles. Bueno, pues aleshores és una antologia publicada al començament del segle XX. El 1919. És una antologia feta per gent de la mala vida, dels expressionistes, que hi ha de molt coneguts en el territori de la pintura, aquest mateix, el Gros, que és un pintor... Bueno, és un surrealista, també anarquista, aquests són uns anarquistes, sí. Aquests són quadrats, aquests de les bombes, anarquistes, això. És també conegut per tots els directors de cinema que van acabar després a Hollywood, o per alguns dels seus escriptors, com el Gottfried Benn, com el George Trakh, o com el Franz Werfel, alguns dels quals que eren jueus i que van sortir com a Sayudeuma. Aquest Franz Werfel que va acabar vivint a Beverly Hills perquè va estar guionista. Es va casar amb la vídua del Mahler. Sí, l'Alma Mahler, sí, era un tio així de llarg currículum, amb una vida realment de novel·la. Ell va publicar una novel·la de Werfel sobre l'extermini armeni, sí. Que és una novel·la d'aquestes que tampoc a tu no opino. Si hi ha que us agrada novel·la, us la recomano. És també de la història nostra, que se'n diu Els 40 dies del Mussadà. Que és una gran novel·la. Molt bé. Aquests... Són 800 pàgines, no 1.000 pàgines. Ostres, el que passa és que això per portar-ho a l'autobús pesa una mica, eh? No, està bé, però baixo un paper més així perquè no passés. Ja més, pots tallar-lo a trossos. Ho tens pensat. Pots tallar-lo a trossos i després... No. Bueno, total que... Ara dèiem, aquesta sensació que tens quan estàs a Alemanya, que hi ha una cosa que t'atreu, i a la vegada que t'escup, no? que dius que és un país tan gran i que és un país capaç de lo millor i, com es va demostrar, de lo pitjor. I és un país que tots aquests nacionalsocialistes eren molts d'ells, els líders, el mateix Goebbels, eren filòlegs. El Goebbels era un dels primers deixebles del Heidegger a la Universitat de Heidelberg, i que sabien el que tocaven, no eren uns ignorants com els d'aquí, de l'època de la Guerra Civil, que eren uns tios il·lustrats i van utilitzar tota aquesta il·lustració per destruir el món. A l'ambient, que abans li comentava que li faria algunes preguntes al Cots, és l'ambient que també podia haver retratat la famosa novel·la Adéu a Berlín, que va donar peu perquè piguin una mica l'ambient. Sí, és la novel·la que hi ha Adéu a Berlín, que va donar peu a la pel·lícula Cabaret. És un llibre molt ben parit que també va decidir, quan va fer l'edició el Cots, de fer l'edició bilingüe. O sigui, si hagués estat una edició només en català o amb unes negretes per sota en barres, doncs hauria estat un llibre assumible de 300 o de 350 pàgines i no ho va fer un de 700 i escaig. És un llibre que diríem que podríem dir que és el millor llibre de poesia que s'ha publicat en aquest país en català aquest nou segle, perquè això va ser el 2003, em sembla que va ser. 2002. És un llibre que és una delícia, i aleshores el que vam dir, que per diferenciar el cicle d'aquí d'Animals Sospechosos, que com sabeu és una llibreria exclusivament de poesia, per diferenciar aquest cicle vam dir que faríem un poeta viu o un poeta amb l'obra oberta i recuperaríem una traducció. Bueno, fem un de cada de Jos Heim, per començar. I amb aquestes paraules en català, que a mi m'agrada molt, però que realment has de mirar-te, has carremat o has camarrat i que tu diries, no, això és molt fàcil. En comptes de l'espatarrao, no? Pues és o l'espatarrat, que diríem, no? Aquest diu, seu, escamarrat damunt d'un bloc de cases, els vents s'allacen negres al voltant del seu front, es guarda ple de fúria cap a on, en llunyanyinea, les darreres cases es perden per l'indret. Del crepuscle li brilla el ventre roig al val. Les grans ciutats s'hi agemoleixen a l'entorn. El nombre immens de les campanes uneixa des del mar de torres negres.
com ball de coribants ressona pels carrers la música dels milions atronadora. Els núvols de la fàbrica, fum de xemeneies, van pujant cap a ell, tal com blaveja l'aroma de l'encens. Li crema a les celles el temps en flama morta. La tarda fosca s'atordeix en la nit. Des de la cavallera, que s'esborrifa irada, voleteixen tempestes mirant com uns voltors. Són puny de carnisser, estén en la foscor, l'agita. La mar de foc passa rebent per un carrer i el foc de la brasada rugeix i els devora fins que amb retard surt la claror del dia. Jo que és un poema molt descriptiu, que també tots aquests campanars, que no va quedar ni un, allà a Berlín queda un així com en ruïnes, però fa aquesta descripció que, tot i ser una de les avantguardes històriques, l'expressionisme, no és abstrus, contradictori, com podien ser el dadaisme, el futurisme o el surrealisme, sinó que és bastant... Són els tres famosos. Sí, els tres famosos, no? Aquest és el... El de les persones. Jo us llegiré també el George Haim, que és l'Umbravite, que és del primer, o sigui, com el d'ell, això és del primer bloc que se'n diu Solciada i Clam, el bloc. Diu, la gent es guarda en l'aire pels carrers i llença la mirada als grans senyals del cel, on els cometes amb els nassos de foc llisquen amenaçadors per les torres de punxes. I totes les taulades són plenes d'estòlegs que amb uns grans telescopis apunten cap al cel i d'encantaires sorgint dels forats de la terra, inclinats en la fosca, un astre conjurant. Suïcides passen a la nit en hordes grans que van cercant lliure essència perduda, encorbats a migjorn, a llevant i a ponent i a tramuntana, agranant la pols amb escombres braços. Són com pols que aguanten encara un temps. Ja els cauen els cabells tot fent camí. Salten i es voren i apressats i amb el cap mort geuen al camp de batalla. De vegades els belluga el cos encara i les bèsties dels camps els envolten i els claven encegades les banyes al ventre. Ells estiren la pota, soterrats sota la sàlvia i la punxa. Les mars, però, embudeixen. Pengen de les onades els vaixells, podrint-se enfastidits, escampats i sense deixar estela, i les cors celestials són totes closes. Els arbres no canvien amb les estacions i tenen la calçada sempre morta. Sobre els camins perduts es tenen encarcarats les llargues mans ditades. Qui és mort s'asseu per llevar-se, i ara mateix ha dit encara un mot. De sobte s'ha anat, la seva vida on és? I té els ulls tancats així com vidre. Ombres són molts, ocultes, tèrboles, i somnis que passen fregant per portes emmudides. Qui es desperta de clarors matinals aclaparat s'ha de treure de grises parpelles la son pesada. Molt bé. Anem a fer una altra, no? Sí, bueno, aquesta altra també és el mateix grup, o sigui, d'en Solciada i Clam, que és d'Alfred Wolfenstein. Aquest és un que va anar molt avall i al final, el 45, després d'alliberar a París, que al final van espatagar a París, fugint dels nazis, imagineu la vida que havia portat, que el que van portar pobre, tant va anar molt avall que va morir del cor, just a l'entrada de París. Que es diu Urbanites, que Urbanites, és una paraula. Urbanites, sí, Urbanites. I està molt bé aquest, m'agrada molt. Les finestres són properes, com forats de caravell. Les cases s'abracen amb pentes tan estretes que els carrers semblen inflats, grisos com escanyats. Agafats de bracet ben a prop, seuen els tramvies les dues façanes de persones, esguards pròxims que es rebutgen i el desig que s'arbora. Les parets nostres són primes com la vell, i participa així cadascú del meu plor, i el murmuri penetra com rogall d'un cantó a l'altre. I que munts en camor que closa, sense que mai el toquin ni l'esguardin, cadascú es troba a part i se sent sol. Aquest és el tercer, eh? Aquest és un poema també de l'Alfred Wolfenstein que es diu Joventut condemnada, amb aquesta matització que has fet. Ara, molt tarda, sé que has publicat molts autors alemanys, que amb alguns dels autors alemanys t'ha anat molt bé, però aquesta antologia, concretament, per què la vas fer? Perquè encara no tenies la col·lecció de poesies, que la vas col·locar amb la col·lecció en general. I això és que té molta història, aquesta col·lecció.
s'ha de... O sigui, jo vaig llegir un llibret molt petit que havia traduït a l'Artur Quintari i a Feliu Formosa, que se'n deia A la paret escrita en guix. Sí, a 62, policia, sí. Policia alemanya de combat. Esclar, el Brecht no té res a veure amb els d'això, perquè si el Brecht podria dir... Hi ha algunes coses del començament del Brecht que sí, que són més o menys influenciades per l'Altalló, però ell ja fuig d'això, fuig completament. I llavors jo, esclar, estava en l'època, estava en l'època gloriosa, no? L'època que havíem de... Nosaltres sí que havíem de amagats, eh? Amagats, dèiem el camp, fas! Sortia la castanya. En aquella època convulsa, vaig dir això, em va agradar moltíssim, però molt. I llavors jo vaig anar fent un viatge d'aquells que anàvem a París a repostar i a tenir contactes i a connectar i tot això. I vaig embarcar un llibre, a les mans, pels camps de llibres, que se'n deia L'expressionisme com a revolta. I esclar, i com vaig llegir allò, vaig dir, però, per la mort de Déu, però això què és? Esclar, és que no sabia res, és que, esclar, era un ignorant com ara, però llavors encara més. De quin any estem parlant? Estic parlant del... Quan vaig anar a París aquest va ser el 78, just que hi ha el Franco allò, però l'altre llibre és molt altre anterior, que hi ha... I vaig dir, però com és possible això? I vaig començar a llegir i vaig descobrir l'expressionisme. I vaig dir, escolta, em va apassionar tant que vaig dir, això buscava i no trobava res. Quan l'any 83, vaig, em vaig embarcar a muntar l'editorial, vaig dir, el llibre que he de fer, si ningú em passa al davant, i sempre pregava que ningú em passa al davant, és el Crepuscle. O sigui, és una idea que la tinc, des de, és anterior a l'editorial, quasi, i sempre dic, era de fer això. Perquè ho vaig trobar impressionant, o sigui, aquesta... O sigui, veure tot aquest moviment tan tancat allà, amb aquella influència germànica, no? O sigui, una cosa que també... És clar que hi ha influències després de la pintura, perquè comença la pintura una mica l'expressionisme, eh? I comença a abraçar totes les altres arts, no? Vull dir, més o menys, amb tots aquests que eren dramaturgs, perquè tots aquests a la vegada que feien això eren dramaturgs a base de bé, o sigui, tinc obres de teatre constants, llavors cinema rei, no? Llavors hi havia teatre, no? I és clar, aquesta gent són capaços d'expressar aquest rebuig tan enorme en una situació que veuen, ja veuen que allò és l'antihumanitat, que diuen, i llavors ells reneguen d'aquesta humanitat i diuen, hem de construir una altra humanitat, no? O sigui que veuen que això no pot anar, que això ho portarà tot, és destruir l'home entès com a humanitat, no. I llavors vull dir que, bueno, i surt aquesta espontaneïtat amb aquesta força, i bé, per això és una cosa que no és desconeguda, és clar. El Quintana, per això vaig anar a buscar després el Quintana per fer-li això, ells ja, i el Feliu Formosa, que sempre està molt lligat a al Brecht. Uh-huh. Ara està traduint un Brecht, precisament. Ells sempre estan molt lligats. Doncs vull dir, doncs esclar, aquests ja per militància política, pel que sigui, doncs, perquè el Quintana vivia, estava casat amb una alemanya, i que el Marcili, que era la seva dona, i bueno, llavors feia casat amb ella i vivia a Alemanya, vivia a Heidelberg, concretament. Sí. Bueno, viu a Espira, a prop de Heidelberg. No? I bé, doncs ell sempre estava allà i tenia tota aquesta tradició. I llavors, esclar, jo quan vaig descobrir vaig dir, no es pot dir això. Ara, ell, quan va trobar això, es va trobar que moltes coses no les entenia. O sigui, és una poesia difícil, en part, perquè, esclar, ells ho trenquen tot. Vull dir. I llavors, esclar, a molts alemanys els hi consultava, i això exactament què vol, i especialistes, i no ho sabia. No ho sabia interpretar. Diu, és que fotien el que volien. O sigui, com si fos els modernistes aquí que fotien el que volien, però em vaig amallar. Sí, que és semblant. Exacte. O sigui, per exemple, quan el Bob Fosse fa la pel·lícula, sí que hi ha la interpretació i les coreografies del musical de l'Aisa Minelli, que destaca molt, sí. Però l'actor absolutament paradigmàtic és aquell petit. És aquell actor que surt, que és com un monstre, que és com un nan. Un nan, sí. I que aquest seria com un expressionista. Exacte, l'expressionista de la pel·lícula. Sí, perquè quan mires els retrats, alguns d'ells, veus, són com aquesta bohèmia de París, també, no? O sigui que realment els nacionalsocialistes, aquesta gent els tenia molta ràbia, perquè representaven l'essència de l'execrable, de l'eliminable, no? I m'agrada també aquest llibre, perquè aquest llibre és una època que després de la crisi que veu tenir a l'editorial, quan la veu recuperar, veu continuar amb alguns dels dissenys antics de l'Enric Satué, que és un dels grans dissenyadors de llibres en aquest país, i era en aquella època que omplia tot
omplia tot, veieu, amb tot de disseny, està hiperdissenyat. Sí, sí, sí. I ja també empalma perfectament també amb aquesta època, el periodisme, el dadaisme i tot aquest. Sí, però que ara els tipus de llibre, el que fas de poesia, estan sí, molt pelats sí, sí, a l'estil i ja m'ha agradat molt blanc. Ara ens hem tornat conservadors. Us heu tornat molt catalans i molt santistes. Però aquí anava tot molt recarregat i el dissenyador certament tenia llibertat per fer aquest tipus de coses. Hi ha moltes coloraines. Aquí havia la seva llibertat. Aquí et van gastar una pasta que bueno, el seu el pur estil coig, no? Però bueno, que ha anat la cosa funcionant, perquè, clar, dius, fas... una edició que, com hem dit, que segurament és el llibre de poesia catalana més important que s'ha fet en aquest nou segle, un dels més importants dels últims 50 anys, té una... són 500, no? 500 tios, són 500 militants que poden menjar-se això, que també és tenir en compte. Si ho haguessin fet en castellà, tampoc no haurien fet molt més, aquestes edicions tan guapes que fan els de Lumen, tampoc no pensis que va molt més enllà i fan uns tiratges també de 1000, no? Farem aquest Joventut condemnada, que una mica explica, és també un poema descriptiu, i que són de la primera part, pràcticament tots els poemes que fem, que explica una mica el que eren. No? També és aquest territori que després de la Guerra Mundial es van trobar els Beatles, quan van estar a Hamburg, o que si et mous una mica, amb la nit alemanya, sempre t'acabes trobant aquest tipus de personatges, no? Que no són el típic treballador alemany puntual i socialdemòcrata. Sí, clar. Bueno, per exemple, ell també va publicar Berlín Alexanderplatz, està en la català de 1984, va fer la pel·lícula Fassbinder, no? Sí, pel·lícula era una sèrie. Una sèrie de televisió, però que després està muntat com a pel·lícula, Berlín Alexanderplatz, que dintre del que és la configuració de Berlín, no sé si coneixes tu, Juan Pablo, de Berlín, que conec una mica la ciutat, i, o sigui, quan van entrar, els russos anaven a tota velocitat, els russos dels alemanys havien retingut els americans a Normandia fent una gran defensa, i en canvi els russos van entrar a tota llet, violant tot el que es trobaven, fins i tot les dones que hi havia als camps d'extermini nazis, o sigui, era una cosa... brutal, emborratxant-se a saco i a veure si arribava. I van arribar fins a Berlín, perquè ells van retenir els nord-americans i els francesos que no haurien entrat així. El barri que descriu el Döbling, el Berlín Alexanderplatz, ara quan tu arribes a la plaça d'Alexanderplatz que agafava la banda oriental, és una plaça immensa amb la torre de comunicacions famosa que destaca amb el nou turisme alemany, que és la part comunista, aquell hotel ple d'amiant, que sempre diuen que el llançaran, però que no el van llançar, i que és un hotel horrorós. Vaig passar ja una nit horripilant, una de les pitjors nits de la meva vida, en aquell hotel, però és tot pla. I per què va ser pla? Perquè els russos van col·locar les bateries i van aixecar el barri sense prendre per cul, o sigui, no va quedar ni una pedra. O sigui, si tu vas buscant tots aquells carrerons petits dels que parla, o sigui, no queda res, és un solar que tot aquí la plaça més maca que han fet aquí. No era un barri de petits carrers, no? Va ser arrasada per l'exèrcit roig amb la seva ímpetu. Allà ho explica molt bé, la novel·la aquesta. Ho explica molt bé, ho explica molt bé. Les tavernes, aquests. Sí, l'ambient aquell de la Bohèmia. És un gran escriptor, també està publicat per tu, com el mateix Hans Falada, no? Que també, a part de sempre es parla de la literatura alemanya, del Josef Roth, de l'Stefan Zweig, tots aquests autors, els germans Mann, el Thomas Mann, el Hermann Hesse, no? Però hi ha tota aquesta línia de grans autors alemanys, que fins i tot en moltes cases, com el Falada, són molt més accessibles per la banda del realisme que tenen, del tractament de la misèria, com el Roth o l'Stefan Zweig, no? Però que és molt interessant. A tot això diu, fora de casa, rutes avant, desconegut de tots vosaltres i de tot lloc, només com el cel ràpid i alt, per remor estranya i sense mot. Que bé, estic tot sol i ara desfet, i ningú a dins que em palpi el cos, que la ple d'aparentat, toixa i propera, odiós, dins el meu pit, ara es revolca. No és cap recés, es porta oberta, ni amor gruller, sols lluita i compra. Ah, la ruta platòrica es vessa cap a unes altres en pas de gegant. Tot guspireixa, aspre, sense cavalls, i negre, bull, el fang humà,
oleien cases fuetejades de llum, gruncits, repics, de clams. Les pedres passen amb falsa calma, trencada pel cop de les sabates de l'exèrcit. Llencen els fums d'ardències ràpides, guspires feridores en lívids caps, rostres estranys com d'animals i ulls com clavats en el gel i ulls que només s'esguarden, rostres que res no refrena. O tu impia, engruna'm el cap, o tu inhumana, engruna'm el cor. Jo sense pàtria, sense camí, a ruta tu, aturdeix, aturdeix-me. És un poema increïble, eh?